Molt bona nit. Els autobusos de Temesa, el model de comerç i l'adhesió a l'Associació de Municipis per la Independència tornen al ple d'aquest mes que s'ha de celebrar dijous vinent. De l'ordre del dia destaquen també la creació del registre de grups d'interès de l'Ajuntament i l'aprovació del Pla Local d'Atenció a les Capacitats Diverses i a l'Accessibilitat, així com la pròrroga del Pla Local de Joventut. En parlem de seguida, abans però el sumari. 800 estudiants de 12 centres de secundària participen a la jornada d'orientació d'estudis superiors i cicles formatius que organitza l'Ajuntament. Publicitat, dret i periodisme són els graus que més interès han despertat. 3 de cada 4 persones infectades amb Zika no mostren símptomes. L'alarma és en les dones embarassades infectades que poden passar el Zika a l'embrió i que aquest desenvolupi microcefàlia. Aquest dimarts torna a Canal Terrassa el Picalletres, el concurs de llengua catalana on hi participen estudiants de tercer de secundària. Aquesta nova temporada consta de 15 programes. Proa publica La vida sense la Sara Amat, del darrer Premi Sant Jordi 2015. És una novel·la de l'escriptor terrassenc Pep Puig sobre el pas de la infància a l'adolescència amb un relat entre real i fictici. La Junta de Portaveus Municipals, prèvia al ple de febrer, ha abordat alguns dels temes que la sessió d'aquest dijous haurà d'abordar. Entre els punts que se sotmetran a votació destaca la compra de 15 autobusos nous o la modificació del conveni entre Terrassa i Sant Quirze per la millora en la prestació de servei a les fonts. La renovació de la flota d'autobusos i el model comercial de la ciutat han centrat bona part del debat i dels retrets polítics del darrer mes a Terrassa i seran també els temes protagonistes del proper ple. El govern podrà aprovar finalment, gràcies a un acord amb Ciutadans, la compra de 15 autobusos per a Temesa, 6 d'ells híbrids. La resta de grups ja ha anunciat en Junta de Portaveus que no hi donarà suport, tal com va passar en la darrera sessió. En la reunió d'aquest dilluns s'han avançat els temes que se sotmetran a votació dijous. De l'ordre del dia destaquen la creació del registre de grups d'interès a l'Ajuntament i l'aprovació del Pla Local d'Atenció a les Capacitats Diverses i a l'Accessibilitat, així com la pròrroga del Pla Local de Joventut fins a l'aprovació d'un de nou aquest mateix any i la modificació del conveni entre Terrassa i Sant Quirze per la millora en la prestació del servei a les fonts. Abans de tot això, però, prendrà possessió del càrrec el regidor del PP, Àlex Rodríguez, després de la renúncia de Gabriel Turmo en el darrer ple. La sessió també ha de permetre la concessió de la Medalla d'Honor de la ciutat a Jaume Galofre, Salvador Alavedra i Josep Maria Farràs. I en aquest ple es tornarà a parlar de l'adhesió de l'Ajuntament de Terrassa a l'Associació de Municipis per la Independència. Un representant local de l'Assemblea Nacional Catalana intervindrà en l'àmbit de participació ciutadana per demanar què passa amb la quota que encara no ha pagat el municipi. Sobre les propostes de resolució, els diferents grups n'han presentat 10. Terrassa en Comú, Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres i la CUP demanen una fàbrica de creació a Terrassa. CUP i Terrassa en Comú proposen la masoveria com a forma alternativa a la propietat per accedir a immobles. Pel que fa a Esquerra, vol la retirada de símbols borbònics i també recuperar i ampliar el projecte de patis oberts a les escoles públiques. I Terrassa en Comú, el foment del comerç de proximitat a tots els barris. A més, la CUP aposta per auditar els òrgans de participació. D'altra banda, els tres partits sobiranistes, CiU, Esquerra Més i la CUP, rebutjaran la decisió del govern espanyol en funcions de recórrer la Conselleria d'Afers Exteriors i la Comissió d'Estudi del Procés Constituent de la Generalitat. A banda de Terrassa en Comú, el govern sociovergent presenta la seva proposta en suport al comerç i el PSC una de suport a l'escola pública i contra la desaparició de línies de P3 al proper curs. Per la seva banda, Ciutadans demana elaborar un pla de futur econòmic i social de la Societat Municipal de Comunicació. Canviem de tema. Fins a l'agost, el Pla Barris en Marxa repintarà la senyalització horitzontal de 4 zones de la ciutat. Afecta sobretot els barris de Can Boada del Pi, Casc Antic, Can Roca i el Pla del Bon Aire. Els treballs costaran uns 57.000 euros i permetran millorar la seguretat viària d'aquestes zones.
A partir d'aquest mes de febrer i fins al mes d'agost, l'Ajuntament realitza treballs de millora en la senyalització viària de 4 barris de la ciutat. Aquestes actuacions afecten sobretot a la senyalització horitzontal dels barris de Can Boada del Pi i Casc Antic, Can Roca i el Pla de Bonaire. En total es pintaran més de 1.000 metres lineals i més de 3.000 metres quadrats de superfície corresponent a passos de vianants. Els treballs, que costaran uns 57.000 euros, permetran millorar la seguretat viària d'aquestes zones. Durant els propers mesos en aquests barris es repintaran passos de vianants, itineraris de ciclistes i els indicadors de sentits de circulació, entre d'altres senyalització. Els treballs, que s'executaran de forma esglaonada, començaran pel barri de Can Roca i seguiran pel Pla de Bonaire. Per repintar Can Boada del Pi caldrà esperar la finalització de les obres que s'estan fent en l'actualitat al barri per millorar l'accessibilitat. L'itinerari de millores acabarà a Can Boada, Casc Antic. Aquests treballs que farà l'entitat Prodis formen part del programa Barris en Marxa, que impulsa actuacions de millores funcionals de mobilitat, d'accessibilitat i manteniment dels espais públics. A finals de l'any passat es van fer actuacions similars a Sant Pere Nord. En el conjunt dels treballs ja s'hi han invertit 85.000 euros. Doncs un tram del camí de Can Boada s'ha tallat aquest dimarts a la circulació de vehicles en un sentit per fer-hi una vorera. El tall durarà una setmana justa, fins al dia 1 de març. En concret, la zona afectada és el camí de Can Boada, entre el camí de Can Gunteres i el carrer de les Vinyoles, a l'alçada del camp de futbol del Can Boada. El tall de circulació de la via és en sentit sud-oest, per les obres de construcció d'aquesta vorera. El trànsit en aquest sentit es desvia cap a la ronda de Ponent, pel carrer del Torrent del Batlle o també per l'avinguda de Can Boada del Pi. En sentit contrari, al de nord-oest, els vehicles poden circular amb normalitat. L'obra forma part del projecte de millora de l'accessibilitat del barri que s'està duent a terme des del desembre. El tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper, ha visitat aquest matí el curs d'atenció sociosanitària a persones dependents a domicili. Aquest curs s'està realitzant al campus professional Vallparadís, dins el programa Terrassa Aposta per l'Ocupació. Es tracta d'un curs de 600 hores per obtenir el certificat de professionalitat d'atenció a persones dependents a domicili amb pressupost íntegrament municipal de gairebé 24.000 euros. El campus professional Vallparadís està situat al carrer Badalona, al barri de Can Jofresa. També us expliquem que l'Associació Catalana de Municipis i Comarques ha celebrat aquest dimarts al Consell Comarcal del Vallès Occidental una jornada territorial adreçada a tècnics per explicar la central de compres al món local. En la quarta edició d'aquestes trobades, l'ACM explica el catàleg de béns, serveis i subministraments que ofereix la central. També informa sobre les novetats en matèria de contractació pública, adjudicació i transparència. Actualment, la central de compres del món local compta amb 843 ens locals que adquireixen productes o serveis mitjançant aquest sistema. És la més utilitzada a l'estat espanyol. L'Associació Catalana de Municipis i Comarques compta amb més d'un miler d'ens locals associats, la majoria dels quals són ajuntaments. El Vapor Universitari ha tornat a acollir una jornada sobre orientació professional destinada a alumnes de batxillerat de la nostra ciutat. Durant tot el matí hi ha hagut 48 sessions informatives per donar detalls dels cicles de grau mitjà i de programes per a la formació. 800 estudiants de batxillerat de 12 escoles i instituts han participat aquest dimarts al Vapor Universitari a la jornada d'orientació d'estudis superiors i cicles formatius que organitza l'Ajuntament. S'hi han fet, entre 4 aules, 48 sessions informatives de gairebé totes les disciplines d'estudis superiors, concretament 70 estudis de grau i 35 cicles formatius de grau superior. 70 ponents han participat a la jornada. Cada alumne ha pogut escoltar un màxim de 4 xerrades. Les sessions de graus universitaris que més interès han despertat han estat la de Publicitat i Relacions Públiques i Comunicació Audiovisual, la de Dret, Criminologia i Relacions Laborals i la de Periodisme, amb més de 100 assistents cadascuna, majoritàriament noies. Les dues sessions d'enginyeries
han rebut una afluència masculina en gairebé el 75%. Pel que fa als cicles formatius de grau superior, el que més interès ha generat és el d'animació, d'activitats físiques i esportives, el d'educació infantil i el de comerç internacional. Crida l'atenció que dels 40 assistents a la sessió d'assessoria d'imatge personal i estètica només hi hagi hagut un noi. També ha estat massivament femení el públic de la sessió d'educació infantil. Donar eines perquè puguin trobar aquella carrera que els pugui ser més interessant. 25 anys de treball continu des del Servei Educatiu de l'Ajuntament de Terrassa. Primer van començar sent unes xerrades diversificades en el territori i mica en mica s'ha anat concretant amb aquesta jornada com la que avui presentem des de fa 11 anys, on aquesta jornada el que pretén és agrupar per àrees de coneixement diversos àmbits del món educatiu, per tant que l'alumnat pugui arribar a conèixer quines poden ser les seves opcions de futur. Entre les novetats pel curs que ve hi ha un cicle formatiu en disseny i elements per a espectacles que s'impartirà a l'Escola Municipal d'Art. Per la propera edició de la jornada d'orientació, l'Ajuntament es planteja fer-lo en dues sessions per encabir-hi més instituts i més alumnes interessats. Doncs precisament la regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, la qual podíem veure en aquestes imatges, ha rebut avui dimarts al matí al Saló de Plens de l'Ajuntament de Terrassa un grup d'alumnes de les escoles Mare de Déu del Carme i la High School for International Studies de Nova York. Són 18 estudiants de quart d'ESO i primer de batxillerat, 9 de cada centre, tots ells participants en un programa d'intercanvi internacional de l'Escola Terrassenca. Els alumnes americans van arribar divendres i marxaran el proper dissabte. Aquests dies fan diverses activitats culturals per conèixer la Terrassa industrial i modernista. També visitaran Barcelona, Figueres i Girona. Els estudiants terrassencs van viatjar a Nova York a l'octubre. Durant aquella visita van conèixer l'edifici de la Borsa, la Fundació del cardiòleg Valentí Fuster i diversos museus de la capital catalana. La Generalitat ha activat el protocol per contaminació atmosfèrica a 40 municipis de l'àrea metropolitana de Barcelona, entre ells Terrassa. La mesura es pren a causa de la intrusió de pols africana a l'atmosfera. Actualment s'estan registrant nivells elevats de partícules de diàmetre inferior a 10 micres en diverses estacions de la xarxa de vigilància i previsió de la contaminació atmosfèrica. Aquest dilluns, per exemple, 23 estacions de tot Catalunya van superar el valor de referència diari per a aquestes partícules, que és de 50 micrograms per metre cúbic, i 10 van superar els 80 micrograms per metre cúbic. La previsió indica que en les properes 24 hores es continuaran superant els límits en diferents estacions de tot el país. Mentre aquests nivells siguin elevats, es recomana que les persones amb malalties cardiovasculars o respiratòries moderin l'activitat a l'aire lliure. També es demana a la població en general evitar l'exercici físic intensiu a l'exterior i utilitzar el transport públic. Hem de parlar ara de salut, continuem parlant de salut i concretament del virus Zika. A Catalunya s'han diagnosticat fins ara 14 casos del virus del Zika, tots ells importats de Sud-amèrica. A Terrassa, el Consorci Sanitari dona consells al que es considera, de moment, una situació de no alarma. Entre d'altres coses, es recomana a les dones embarassades que no viatgin als països afectats pel Zika després dels nombrosos casos detectats de microcefàlia en els nadons. L'associació entre el Zika i l'augment de casos de microcefàlia a Sud-amèrica ha fet que els darrers mesos aquest virus hagi guanyat una popularitat que no tenia des del seu descobriment al 1947. 3 de cada 4 persones infectades amb Zika no mostren símptomes i els que ho fan pateixen molèsties similars a una petita grip. Aquest virus, que se sàpiga, només es transmet per la picada d'un mosquit. L'alarma és, doncs, i de moment, en les dones embarassades que infectades poden passar el Zika a l'embrió i que aquest desenvolupi microcefàlia. La recomanació del doctor de les Cuevas de la Unitat d'Atenció al Viatger de l'Hospital de Terrassa és clara en cas que s'hagi de viatjar a Sud-amèrica. En aquest moment no tenim més informació i és imparcial, i les recomanacions que generem en aquest moment és que no es quedi embarassada ni es quedi embarassada abans d'un mes de quan retorni aquí a casa nostra, ni durant el viatge, i si pot posposar el viatge per després de l'embaràs. A Catalunya s'han diagnosticat 14 casos de Zika, tots ells importats de Sud-amèrica. Al nostre país, el mosquit tigre podria fer de transmissor del Zika, però de moment no s'ha donat cap cas.
Si això ja ha aparegut, aquesta malaltia autòctona a casa nostra, i aquesta és la resposta, és que no. Per tant, sí que tenim malaltia importada, com tenim chikungunyes, però no tenim malaltia autòctona aquí a casa nostra. El doctor de les Cuevas insisteix en la utilització prudent del bombardeig d'informació sobre el Zika que hi ha aquests dies. Aquest punt d'equilibri és el més difícil de trobar. Informar absolutament de tot i donar transparència, però al mateix temps no crear cap tipus d'alarma social que no sigui absolutament necessària. Des de la unitat d'atenció del viatger del Consorci Sanitari es recorda que els darrers anys ja hi ha hagut altres brots de virus amb notorietat mediàtica i que el cas del Zika no és excepcional. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa i la Catalunya Central té en marxa un any més la campanya de Setmana Santa que s'allargarà fins al 17 de març. Tots els donants participaran en un sorteig que els podrà donar l'oportunitat d'aconseguir una mona de Pasqua per gentilesa de la pastisseria Benages. Els responsables del banc, situat a les instal·lacions de Mútua de Terrassa, tornen a fer una crida a la població perquè vagi a donar sang. En l'actualitat hi ha una mitjana d'una vintena de donants diaris, quan la xifra ideal seria arribar a la quarantena. Per donar sang és necessari tenir entre 18 i 65 anys i pesar més de 50 quilos. També tenir bona salut. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa està obert al públic de 9 del matí a 8 del vespre, amb pàrquing i autobús gratuït pels donants. Doncs bé, comencem els esports parlant d'hoquei sobre patins. En categoria femenina, la màxima categoria, la màxima competició, l'hoquei lliga, amb la representació de l'Esfèric, que tenia un partit complicat aquest passat cap de setmana a la pista del segon classificat, el Voltregà. Al final, derrota de les agarenques 4-1, una derrota que fa que ara l'Esfèric ocupi el cinquè lloc. L'Esfèric ha perdut aquest dissabte per 4-1 davant el segon classificat de l'hoquei lliga femenina, el Voltregà, i baixa un lloc a la taula. Ara mateix ocupa la sisena posició amb 26 punts. Les osonenques s'han avançat al minut de joc quan Berta Tarrida ha superat d'un fort xut la portera Noelia de la Penya. 6 minuts més tard empataria el conjunt d'Octavi Font. Alba Romaguera prova un llançament llunyà i Panxa Puertas, molt atenta, aprofita un mal refús de Laia Vives per fer l'empat. A 5 segons pel descans, el Voltregà s'ha tornat a posar amb avantatge. Natasha Lee talla una acció al contracop de les agarenques i fa pujar el 2-1 en una ràpida acció individual. Aquest gol seria un cop dur per a l'Esfèric, que a la represa perdria tota opció de victòria. Un error defensiu visitant l'aprofitaria Aina Arxe per fer el 3-1 en el minut 28. Les terrassenques han pogut retallar distàncies poc després, quan Puertas ha forçat un penal. La portera local, però, ha aturat el llançament de Romaguera. La sentència local arribaria en l'últim minut, quan Lee transformaria una falta directa per col·locar el 4-1 definitiu. No ha sigut el nostre dia, ni molt menys. Crec que hem fet un dels partits més fluixos de tota la temporada. Defensivament no hem estat al nivell que acostumem a estar. Som un equip que defensivament ho sap fer molt millor del que hem fet avui. I contra el Voltregà, doncs, si no estàs bé en defensa, ho acabes pagant i molt car. Perquè és complicat generar-li ocasions de gol, és complicat fer-los gol, i tu has de començar per defensivament estar molt bé. I crec que el fet de veure'ns en el marcador en contra des del primer moment, tot i que després hem empatat, no hem sabut fer un pas endavant de dir, bueno, venim a competir i venim a intentar treure els 3 punts de la pista Sant Hipòlit. Dissabte l'Esfèric té una oportunitat per retrobar-se amb la victòria, ja que el CUE, el Santa Maria del Pilar, visita el pavelló de la Maurina. I ara ens ocupem de futbol. El Terrassa Futbol Club 1906 encaixava la seva primera gran golejada de la temporada. El filial del Terrassa perdia per 5-0 contra el tercer classificat, el Castelldefels. Els agarecs es mantenen 13ens amb 26 punts. El Terrassa 1906 ha encaixat aquest diumenge la golejada més clara de la temporada, perdut per 5-0 amb el tercer classificat al Castelldefels, tot i que el marcador és massa contundent pel que s'ha vist sobre el terreny de joc. La primera part ha estat força equilibrada, amb ocasions per a un i altre equip, però els locals han tret profit de les jugades a pilota aturada per inaugurar el marcador. En el minut 17, Calvo ha superat Yamandú amb un excel·lent cop de cap. En alguna falta aïllada, el conjunt de Toni Rodríguez ha generat perill, però amb l'1-0 s'ha arribat al descans. Als 3 minuts de represa, el Castelldefels ha començat a encarrilar el triomf quan Romero ha fet el 2-0 davant la passivitat de la defensa garenca. Pocs minuts després, el Terrassa 1906 marcaria, però l'àrbitre ha anul·lat el gol de Lolo per fora de joc.
Ha estat una gerra d'aigua freda pels visitants, que en la següent jugada han encaixat el 3-0. Cortezón, al segon pal, remata de cap una jugada d'estratègia del Castelldefels. Calvo i Uri completarien la golejada per un Terrassa en 1906 que ha acabat amb 9 jugadors per les expulsions de Montes i Yamandú. El conjunt agarenc, que ja porta 10 setmanes sense guanyar amb un balanç de 5 empats i 5 derrotes, continua la zona perillosa de la classificació. La propera jornada rep el Vilaseca. Més futbol a la Lliga Nacional Juvenil, segona derrota consecutiva per a la Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa. Si la jornada anterior va perdre davant l'Espanyol B, aquest cop el conjunt de Rafa Bermejo va merèixer els 3 punts contra el líder, el filial del Cornellà, que va visitar diumenge el municipal de Can Jofresa. El Jabaquí va ser el clar dominador del partit, tenint la possessió de la pilota i generant perill constantment a la porteria visitant, però aquestes ocasions no es van transformar en gol. La falta de punteria dels davanters locals i el porter Jaime, amb aturades de gran mèrit, van ser claus en la derrota terrassenca. Quan semblava que els dos equips es repartien un punt, va arribar la jugada que acabaria donant la victòria al Cornellà B. Un penal de Cordón, en el minut 89, que també va significar la seva expulsió, el va transformar Javi en el 0-1. Tot i que el Jabaquí ocupa la sisena posició, manté intactes les opcions d'assolir l'ascens a la divisió d'honor. Dissabte, els de Bermejo visiten el CUE, l'escola de futbol gironès Sabat. Ara hem pogut veure el gol que significava la derrota del Jabaquí. I en bàsquet femení, la JET i el Club Natació Terrassa donen un pas ferm en les seves aspiracions de play-off. El conjunt de Jordi Justribó va debutar amb victòria a la fase d'ascens de Copa, després de derrotar a domicili el Barça CBS. A la primera catalana, també triomf del Club Natació Terrassa. La Joventut Esportiva Terrassa va debutar amb victòria a la fase d'ascens de la Copa Catalunya Femenina. A més, ho va fer en una de les pistes més complicades de la categoria, la del Barça Club Bàsquet Sant Feliuenc, per 75-81. Aquest triomf permet al conjunt de Jordi Justribó mantenir-se en quarta posició, ocupant plaça de play-off. Un excel·lent inici de les agarenques va ser determinant en la victòria. Van aconseguir marxar de 18 punts al final del primer quart, 11-29, sorprenent així un Barça que no sabia com frenar l'atac visitant. Fins a 6 jugadors de la JET van superar la barrera dels 10 punts al final del partit. A partir de llavors, les terrassenques van saber administrar aquest avantatge que les del Baix Llobregat en cap moment van poder eixugar. La veritat que hem jugat a un nivell molt, molt, molt alt. La primera part, fer 50 punts a la primera part, el primer quart com hem sortit, que hem marxat de 20 punts, però la veritat que unes sensacions immillorables. I hem patit molt el tercer i el quart període, però jo crec que hem aguantat bé a base d'una bona defensa. Diumenge, la JET rep a Can Jofresa el líder, el GEC, en el partit estrella de la jornada. Tota una prova de foc de cara a les seves aspiracions d'ascens. També busca pujar de categoria el Club Natació Terrassa, que dissabte va fer un pas més per classificar-se per la Final Four. El conjunt de Vicente Gómez va derrotar a domicili un rival directe, el Sant Andreu de Natzaret, per 40-42 i ja sumen 7 victòries seguides. Va ser un partit de màxim equilibri, on es va imposar la intensitat defensiva de tots dos equips. De fet, els avantatges per a un cantó i un altre van ser mínimes. La clau va arribar en els darrers minuts, quan la natació no va fallar des de la línia de tir lliure. Bueno, ha sigut un partit molt dur, ja ho sabíem, que vindríem aquí i patiríem molt, perquè és un equip que tàcticament està molt ben treballat. La veritat és que ja s'han estat malament la primera part. Nosaltres, a pesar d'això, no hem jugat malament, però no hem ficat, i llavors el partit s'ha ajustat. I després ja s'han lluitat molt, han treballat molt el partit i ens ho han complicat moltíssim. Bueno, de fet, ha hagut un moment que jo pensava que el perdíem i ha fet hagut una decisió. Jo penso que una miqueta, bueno, com a mínim discutible en un triple que hem tirat, que diu que ha sigut falta de 3 tirs, i hem ficat 3 tirs lliures seguits, que ens ha donat el partit. El Club Natació Terrassa es manté segon a la primera catalana amb 2 victòries de diferència respecte als seus perseguidors. Precisament el Boet Mataró, tercer classificat, visita diumenge al Pavelló de Bonaire. Això en bàsquet femení, i en bàsquet masculí, 2 finals ajustats deixen sense premi el Club Natació Terrassa i el Club Bàsquet Sant Pere. El primer queia davant el Mataró per Boet, mentre que els del Casal ho van fer amb el Badruna Gràcia. L'única victòria de la jornada va ser per a l'Esfèric a la pista del líder, el Pia Sabadell. El Club Natació Terrassa continua clavat en lloc de descens directe a la Copa Catalunya, tot i que diumenge va estar a punt de fer-se amb el triomf davant d'un dels equips més potents de la categoria, el Mataró Parc Boet, amb qui va perdre per un ajustat 55-57.
Els de Jordi i associats, que tenien les baixes per lesió de Fitó i de Sant Andreu, dos dels seus homes més desequilibrants, no van llançar en cap moment la tovallola. Tot i anar sempre per darrere en el marcador, el joc exterior agarenc va contrarrestar el potencial dels maresmencs sota el taulell. Al descans, els terrassencs només perdien per 21 a 28, prova de l'exigència defensiva dels dos primers quarts. El natació va seguir treballant la represa i va arribar a l'últim quart amb opcions de victòria, però els errors en els darrers minuts van privar-lo de la remuntada. Diumenge, el conjunt d'associats visita el líder, el Sant Josep. A la primera catalana, sort diversa per als dos equips agarencs. El grup segon, el Sant Pere, va tenir contra les cordes el Badruna Gràcia, equip que lluita per l'ascens de categoria, però va acabar perdent per 59 a 67. Els de Xavi Camacho van manar al llarg de tot el partit, mostrant un gran esperit combatiu en defensa i efectivitat en atac. Un triple sobre la botzina els donava 3 punts d'avantatge en iniciar-se el darrer quart, però els barcelonins van capgirar el marcador en el tram final. El Sant Pere ocupa la 14a posició, que l'envia a disputar la promoció de descens. El grup tercer, l'Esfèric, va donar la sorpresa de la jornada i va superar a domicili el líder, el Bàsquet Pia Sabadell, per 84 a 96. Els sabadellencs encaixen la primera derrota, mentre que el conjunt de José García ocupa la 9a posició. Ara us parlem d'aquesta casa. El concurs Pica Lletres entre centres de secundària torna a Canal Terrassa. El joc de llengua catalana produït per la xarxa de televisions locals enceta nova temporada. Seran 15 programes enregistrats al Centre Cívic President Macià. Aquest dimarts a les 9 de la nit torna a Canal Terrassa el programa Pica Lletres, el concurs de llengua catalana produït per la xarxa de televisions locals i el que participen estudiants de tercer de secundària. Aquesta nova temporada consta de 15 programes, en cadascun dels quals s'enfrontaran dos centres d'ensenyament secundari de la comarca, representats per 3 alumnes cadascun. En el primer programa, aquest dimarts, els centres participants són els instituts Palau Audit de Ripollet i l'investigador Blanxart de Terrassa. Els 4 primers classificats dels 15 programes participaran a les semifinals. Els 2 guanyadors de cada semifinal s'enfronten a la final. Tots els programes s'enregistren al Centre Cívic President Macià. Pica Lletres consta de diverses proves, en les quals els concursants han de lletrejar paraules o bé resoldre correctament els jocs lingüístics que es plantegen, l'embarbussament, el barbarisme intrus i la definició amagada. El programa Pica Lletres de 25 minuts s'emet per Canal Terrassa els dimarts a les 9 de la nit i es passa en redifusió dimecres i divendres a la 1 del migdia, dijous a 6:45 de la tarda, dissabte a 3:45 de la tarda i diumenge a 8:45 del matí i a 10:45 de la nit. El Premi Sant Jordi 2015 de novel·la està escrit per un terrassenc. Pep Puig ha guanyat el guardó literari amb La vida sense la Sara Amat, una novel·la sobre el pas de la infància a l'adolescència, amb un relat entre real i fictici, amb Ullastrell com a taló de fons. Ullastrell mira cap a Montserrat, cap a l'oest. En aquesta banda del poble, tots els nens que hi jugaven fa anys estaven controlats pels grans. Hi ha un petit carrer que portava la part de darrere d'Ullastrell, on les colles d'amics s'hi endinsaven per quedar fora de les mirades dels adults. En aquest escenari, el terrassenc i antic estiuejant d'Ullastrell, Pep Puig, hi teixeix el darrer Premi Sant Jordi, La vida sense la Sara Amat, que ara publica Edicions Proa. La Sara Amat era una nena, creuant la frontera amb l'adolescència, que, farta de l'estretor de mires i els prejudicis del poble, desapareix. A través del corraló, es refugia a l'habitació del Pep de Cal Sabater, un nen enamoradís i fascinat per la Sara, que és qui ens explica la història. L'únic testimoni que tenim que això és veritat és el del nen, perquè la nena desapareix, mai més se sap res d'ella. Per tant, tenim dues opcions com a lectors, o creure'ns-el o no creure'ns-el. Puig juga amb l'ambigüitat. El poble és Ullastrell, però alguns noms estan canviats. El protagonista sembla un alter ego de l'escriptor a principis dels 80, però no acaba de ser ell. I la Sara Amat no està clar que existís. Entre la memòria i allò que és inventat, a vegades no hi ha cap diferència. No? Entre un record i un somni, el fil és tan prim que pots dir sí. És inventat, però al mateix temps que hi hagi una memòria real d'això. La vida sense la Sara Amat deixa a la nostàlgia del lector la decisió de què és real i què és ficció. L'artista terrassenca Maria Antònia Campins porta els seus gravats a terres gironines.
L'exposició Recull és un compendi de la principal obra de l'artista, una mostra del domini en les diferents tècniques del gravat. Fa uns mesos, Campins va exposar als Amics de les Arts abans d'anar al Pla de l'Estany. Fins al 27 de març, l'artista terrassenca Maria Antònia Campins porta els seus gravats a Castell de Palol de Revardit, al Pla de l'Estany. Es tracta de l'exposició Recull, un compendi de la principal obra de l'artista, en el qual mostra el seu domini en les diferents tècniques del gravat. El gravat és una estampació. És una estampació que la base és planxa de ferro, de coure, també pot ser de paper, i després tu poses un vernís, la treballes, com si diríem. Vas seguint i vas traient el vernís, després quan tu has fet com si féssim una ferida a la planxa, doncs tu la ferida que has fet tocant el vernís, traient el vernís, doncs és el que tu poses a l'àcid. Pots estampar-ho en color, perquè també, vull dir, se poden estampar perquè hi ha tintes de color grasses, i aquestes tintes de color grassa, doncs depèn del color i la combinació que tu vulguis anar fent, i les barreges. I és que m'agrada molt, vull dir, anar canviant les imatges i una mateixa planxa, doncs la puc enriquir, què vol dir? Doncs que puc gravar a sobre del que ja tinc, vull dir, és una doble o tercera imatge, vull dir, això dona un resultat diferent. A la mostra també s'hi passa un vídeo il·lustratiu sobre el procés de creació amb la tècnica del gravat. I en canvi el gravat que ella proposa és un gravat modern, molt fresc, en què barreja també tècniques de collage, tècniques de fotoimpressió, i per tant està fent un salt en el que és una evolució una mica del que és el gravat clàssic, amb uns formats que vam trobar molt interessants, perquè són uns formats petitets, molt, molt cucos, i que transmetien molta cosa. Fa uns mesos, Maria Antònia Campins va exposar als Amics de les Arts. Ara i durant tot el pròxim mes, la seva obra es pot veure en terres gironines. Ens acomiadem amb més art. Fins al 18 de març es pot visitar a la sala de l'Escola Municipal Art i Disseny l'exposició retrospectiva d'Anna Güell titulada Viatge. Es tracta d'una col·lecció variada de l'artista grenca, una veritable polifacètica de l'art, amb una mostra que va des de ceràmiques fins a obres pictòriques. Anna Güell va iniciar el seu camí artístic en el taller de processos de creació. Amb imatges d'aquesta mostra, d'aquest viatge, acomiadem l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Recordin, l'actualitat poden aconseguir-la a través de Canal Terrassa, a la Ràdio Municipal i també per internet. Bona nit.